Això és Univers on the Rock, un podcast sobre la música que els agrada als músics. Som Maria Folqué, Sergi Núñez i Elia Gea. I avui parlem amb el Pony Pissador. Sí! Quin susto! Hola! A bon temps hi passarem, a la gandula. Tots just toquen quarts de set, a la gandula. Síndria tallada i gaspatxo fet, per les delícies d'un bon grumet. Navego ben lluny mar enllà, a la gandula. Torno domingo per estimar, a la gandula. Com les onades anar i tornar, com una vela em deixo portar. Adrià, Miquel, benvinguts, com esteu? Estem molt bé. Fa bon temps i passa airet, però menys del que hauria de passar avui. Avui hem posat una mica aire condicionat perquè fora feia caloreta. Estem però fent trampes. Sí, fa bon temps. Expliqueu-nos una mica com us vau conèixer vosaltres dos. Ostres, és curiós perquè crec que ell i jo ens vam conèixer directament al primer assaig al que jo vaig anar del Pony Pissador. Sí, bueno, de fet jo et vaig veure en directe amb Asterix in Jamaica. Que era el meu antic grup. Sí, no recordo on era. Vas fer de fanboy? Sí, vaig fer de fanboy. De fet, vaig fer de fanboy a un altre grup, que era el que jo era amic, però ell, no sé si tu els hi feies de taloners o ells et feien de taloners a tu, que es deien... com es deien? L'alegria de la muerta. L'alegria de la muerta, clar, exacte. Sí, sí. De la huerta, de la muerta. I el curiós és que jo també l'havia vist amb ell tocar amb el grup en el que tocava amb el Ramon, que era els... Singer Mornings. Singer Mornings, anava a dir Fucking Chicken Nuggets, però aquest era el d'abans, no? Era el protogrup. Aquest era el del Ramon. Aquest era el del Ramon. Sí, sí, doncs sí. Això, quan tenien Singer Mornings, jo també els vaig anar a veure. El curiós de cada Pony és que tots hem tingut un grup pre-Pony en el qual, doncs, més o menys anàvem fent les... Però us heu anat seguint la pista, us anàveu seguint la pista abans, o sigui, de conèixer-vos. No com a individus, però un cop ens vam conèixer, per mi va ser molt fàcil localitzar-lo dintre, sí, de l'esfera barcelonina que havia tingut al meu voltant, i crec que per ell igual, no? Clar, perquè és... Quina edat devien tenir allà? 20 i algo? Sí, en plan, no ens sé. Portem dos anys, vull dir que els nostres... És el típic que diuen que estàs a tres persones de l'Obama. Ell i jo estàvem amb moltes menys persones, estàvem a una persona l'un, sí, de l'altre, sí, diguem. No, i a part, aquell temps també era... Per mi era com l'època de festes majors de barri, que també estàvem involucrats nosaltres com a grup, en aquest cas amb Singer Mornings, i bàsicament... Era el mateix cercle social on estaven ells amb l'Alegria de la Muerta, Asterix in Jamaica, qui més, els Druides Metàl·lics, no? Sí. del Guillem. I com es deia Ars el del Martí? Ars Festicua. I Ars Festicua era el del Martí. Aquests són els grups d'adolescència del Pony Pissador. Llavors, hem estat molt més a prop, segurament, del que sabem, perquè els grups que hi havia, festes majors, amunt i avall, abans de conèixer-nos probablement ja havíem estat al mateix espai sense saber. I com va ser que vas arribar a fer aquest primer assaig? Va ser el Ramon, de fet, no? Qui et va introduir. Correcte. Ell i el Ramon ja es coneixien, i a part també hi havia estat el Guillem i el Martí. Jo era l'últim a entrar, perquè hi ha hagut un violinista que havia estat un temps així com de prova, però al final no va funcionar, i estaven com en el que se diu recerca i captura de violinista. I un dia... Com un Pokémon, pràcticament. Sí, i un dia recordo un concert solidari perquè s'estava ocupant una plaça de Gràcia, que no recordo si era la plaça de Vila o vés a saber quina, i jo recordo que estàvem un amic i necessitàvem un guitarrista, va dir, jo conec un guitarrista, que era el Ramon, i el Ramon em va dir, tal, mira, ens coneixem, em presento Ramon, però en realitat quan va passar el Facebook ja ens coneixíem que estàvem a un grup d'una espècie de debat, no amics, però a Facebook, saps això que es creaven com espais de debat polític en què hi havia gent de totes les sensibilitats possibles perquè es barallessin a fondo, i hi havia altra gent com menjant crispetes i mirant què passava, no? Llavors ell i jo ens vam adonar que... Qui éreu? El Ramon i jo Crispetes o...? Punyals. No, jo era... com 60% crispetes, 40% punyals, i crec que el Ramon a l'inversa, però era una proporció prou propera com perquè ens coneguéssim i fóssim ben amics. De fet, el Fede, que va treballar també per nosaltres com a tècnic de so, també havia estat en aquell grup de debat. Vull dir, sí, sí. Tirant-ho i la gent sabés. Sí, la gent sabés. Sí, sí. I aleshores vau acabar publicant el primer disc, Yards i Tons. De fet, espera, és que va fer molta gràcia perquè el primer dia d'assaig, això també... Hi ha un vídeo penjat a internet d'això, que va... no el coneixíem de res, i va... Quines tornades vam fer? No recordo. Eren xantis. No, que és el que estem a la banyera. Ah, allò com? Era... Això està penjat a YouTube. Això està penjat a YouTube. El primer vídeo més antic. Clamsy Lover del... o... Sí, no sé, algun set de tornades irlandeses, ara no recordo quines vam old fer. Old Favorite... Pues aquest va ser el seu primer dia d'assaig, sí, que va venir a assajar amb nosaltres i va acabar a la banyera amb tovallola. Va gravar un tema de promo, ja. I no et va fer por, eh? Aquesta...
Bueno, potser una mica, però és com quan t'estiren una tirita. Vull dir, el Pony constantment, des d'aquell dia, ha sigut com ara hem de fer això, ara hem de fer l'altre, vinga, som-hi. Com una mica una tripulació de One Piece. Llavors, com abans passés, abans me n'enterava. O una pedra que cau per un precipici, eh? En plan, sí, que acaba, bum, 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 la bola és més grossa. I llavors, clar, com abans passés, abans me n'adonava. Si m'ho haguessin amagat, jo hagués trigat molt de temps en adonar-me que el Pony era això. I a mi m'interessava saber-ho, també. Clar, t'ha de dir, al final és culpa teva. No, hagués fotut el cap. Tu vas veure des del principi i t'hi vas sumar, t'hi vas llançar. Sí, sí que és, jo era molt reticent a moltes coses. Per exemple, les habaneres i les sardanes. Jo era una cosa que deia, jo toco el violí. I m'agrada la música irlandesa. I en aquests anys ha passat alguna cosa. No sabria dir-vos exactament quina, no? Quan creixes, doncs passa a poc a poc, però bueno. Ens hem podrit en comptes de madurar. Sí, ara a l'últim disc sentireu que cantem una sardana molt bonica i he de cantar la paraula ocells molta estona. Així que alguna cosa ha passat en aquests anys. I això, primer disc, Llars i Trons, com recordeu aquest debut? Una experiència. Molt fosc, literalment molt fosc. Oh, el vam gravar en una cova. Sí, sí, amb el Dumbbell Oscar. Que tots els nostres tècnics de so tenen noms de mags, perquè diem que fan màgia, i aquest és el primer, el Dumbbell Oscar. Des d'aquí un abraçut. Arenys de Munt va ser. Sí. I realment, jo el recordo molt màgic ara, perquè som molt de casa nostra nosaltres, ens agrada molt aprendre a fer les coses, i realment allà, si ara te l'escoltes amb una mica d'orella, hi han moltes decisions artístiques d'arranjament i de mescla que no tenen cap sentit. En plan, hi ha temes que de cop, perquè sí, no hi ha baix. I és com un, i per què no hi ha baix? Sí, perquè aquell dia estàvem superconvençuts de que no hi ha d'haver baix, tal. I és com un, però per què? En plan, no, bueno, pues està tot el disc ple de que, clar, era el nostre primer CD, ni nosaltres sabíem com sonàvem, i estàvem descobrint tot el, bueno, què era el Pony en aquell moment, perquè és que vam estar poder, què, 2 anys abans de gravar-lo, en el qual tant jo com el Guillem ens vam comprar el banjo, bueno, ell el banjo i jo la mandolina, i vam aprendre a tocar. O sigui, no, abans no en sabíem. I amb aquest procés va ser quan vam escriure, bueno, quan vam fer aquest CD, i vam aprendre, pues, com es graven els instruments, perquè en aquell moment nosaltres no coneixíem a ningú que tingués un banjo, per dir-ho d'alguna manera, i molt menys que hagués gravat un banjo o una mandolina o un bodhran, i clar, trobar tècnics que fessin això i que a més sonessin amb les referències que nosaltres li passàvem, que si Fluke, que si Talis, etc., que són grups que, bueno, poca gent coneix d'aquí, va ser, bueno, això, molt màgic i molt, molt divertit. Ara ho recordo molt de carinyo, la veritat. Jo diria, així com de resum, que té molt de mèrit el disc per la quantitat de males decisions artístiques que hi ha. Hi hagi tants temes que a dia d'avui encara toquem i encara la gent se'ls escolta i encara tenen vida, no? I el so sense baix o... No, hem intentat com revertir certes decisions artístiques i la gent almenys al directe no se n'adona, però només ha de posar el disc. Però mira, veus, que diu l'Adrià, una cosa que ara m'ha vingut al cap que amb això que comentes és que ara que ja hem com crescut una mica, ara ja ens plantegem el disc o els discs que fem de manera de dir, vale, això és música d'estudi, i llavors després ja plantejarem com la fem en directe. Però originàriament, per exemple, això no era així. Originàriament nosaltres volíem sonar tal qual, o sigui, això és el que som i això és el que fem, no hi ha res més. I això és una cosa que amb els anys ha canviat, de dir, vale, pues, hem de fer una cançó que tingui unes característiques que la faci, pues, maca d'escoltar, exacte, a l'estudi, però això d'aquí no és el mateix que quan escoltes una cançó en directe. El que transmet la música en directe és una cosa, el que transmet una música a l'estudi és una altra. I llavors tenir clar aquestes diferències i saber potenciar cada una de les coses quan necessites potenciar-la és una cosa que això, no t'enganyaré, fa relativament poc que hem descobert. I després veu anar llimant el vostre so amb un àlbum de fotos de pingüins o un disc pels experts de versions de hits de les últims 50 anys de la música pop. Això demostra que no sabíem què fèiem. No. I crec que també hi ha una part molt important d'això, que és el nostre to comunicatiu. Sí. Dintre de tot el que fem ens ha marcat, potser per nosaltres també, la forma de parlar, però també com la gent ens ha entès, ens ha interpretat i ens ha portat a uns llocs o als altres. No? Nosaltres al principi recordo, no ho recordo molt perquè també està dintre d'aquell món del primer vídeo i tal, però la nostra comunicació per xarxes, per les dues persones que ens seguien, que eren els nostres mares, germans, etc., era normal, era planera. I de sobte va haver-hi un dia que vam començar a penjar merdes. I tot el que ha vingut d'allò ha sigut bo. Tot el rato. I a part, la nostra forma de comunicar-nos entre nosaltres
és dir tonteries. I llavors, fins a cert punt, la gent ens ho pregunta, però realment sou així? És una estratègia que heu pensat i és la forma més honesta per nosaltres de comunicar-nos amb la gent, perquè no hem de pensar dues vegades. És la mateixa manera la que li comunicaria a l'Adrià. I llavors, control C, control V. I no han parat de venir coses bones darrere d'això. Un àlbum de fotos de pingüins, un disco amb els experts, tot coses bones. I us heu plantejat alguna vegada de dir... En algun moment heu dit, potser hauríem de ser com més seriosos o alguna cosa així? Sí, que ens ho hem plantejat. De fet, hi ha hagut dies que això, quan quedem o entre proves i al bolo, per exemple, que fem una cervesa, que agafem el Facebook i tirem enrere i comencem a mirar posts dels que fèiem a fot, què, 10 anys? És que no, o 7 anys. I, hòstia, és que no s'entén res. En plan, no s'entén res. No és bona idea, tirar enrere no és bona idea. Bueno, jo n'estic prou orgullós, eh? És això, és una època que jo recordo molt de carinyo, perquè... Ara som feliços, però en aquell moment també ho érem molt, saps? I era molt divertit fer el que fèiem. I això, i sí que va haver un moment que vam dir... No sé com va anar, però algú ens va preguntar... Vam fer un post anunciant un concert que no s'entenia res, ni l'hora, ni on era, ni res. I algú ens va escriure i ens va dir, tio, però on és el concert? En plan, en sèrio, vull venir, saps? I va ser com, vale, potser ens hem de replantejar això, saps? Sí, sí. I... El problema és que cada poni ve dels seus propis nínxols raros. Ell va estudiar química, jo vaig estudiar arqueologia, però l'altre també escolta música, no sé què, l'altre va fer egiptologia. Vull dir, nosaltres de vegades, pel nostre grup, ens fa gràcia fer acudits que ajunten dos nínxols i té sentit per algú que sàpiga de megalitisme i de química. Quanta gent coneixeu que sàpiga de megalitisme i de química? Llavors, clar, en el moment en què un fa un acudit al riu l'altre i els altres tres ponis ja no l'han entès tampoc, això és una dinàmica que també passa a les xarxes. I com diu l'Adrià, doncs hem d'anar mesurant quant d'humor intern deixem o no deixem sortir de la xeta, perquè clar... El poni és una suma de micronínxols? Sí, sí, sí. Diria que 100%. Sí. Heu trobat una persona que ho entengui tot? Sí, bueno, gràcies a Déu tenim una comunitat de mecenes. Que... Bueno, no, l'única persona que ho entén tot per mi està dins el grup i toca el banjo. Vull dir que... Bueno, sí, clar. Però no, voldria dir que tenim una comunitat de mecenes que si bé no ho entenen tot, s'esforcen fins al que calgui per acabar-ho entenent tot i treure'n l'entrellat. Sí, sí, s'ho prenen com un puzzle, no? Un trencaclosques de... A veure què han dit, això ha de tenir un sentit, segur que té un sentit, anem a buscar-lo. El Código da Vinci, però molt retorçat i molt tonto. I ara què dieu això dels mecenes? Abans estava rellegint-me l'entrevista que us va fer en Sergi per la revista i hi ha un moment en què expliqueu que els mecenes us han abandonat. Que han començat a quedar sense vosaltres. Ah, sí, i fan sí. Plans sense vosaltres. No ens han abandonat, s'han emancipat, s'han fet grans. Tens raó. No? Com a han deixat el niu. Exacte, ara ja els hem ensenyat a volar i ara volen... I, sí, tenen les seves pròpies ales i tela. De fet, hi ha un grup... Que són les... Es deien les garotes abans, però ja no són les garotes. Ah, les noies de... Que van venir a tocar amb nosaltres a l'Apolo. Ah. Ara m'he oblidat del nom autèntic original. Vora l'aigua. Les Vora l'aigua. Vora l'aigua és un nom xulíssim perquè és un indret també de la Terra Mitja, allà de la comarca on estan els hobbits. És un grup de persones que van començar escoltant el poni, crec que es van conèixer arrel d'allò i han fet un grup de música i ara tenen la seva moguda. Vull dir, a mi això em fa superfeliç i, bueno, crec que cada apartat de mecenístic té la seva moguda, tant sigui pels videojocs o per la música o per lo que sigui. Allà hi ha un grup de gent que ens hem conegut i que ens ho passem molt. Bueno, és el que dèiem, que és un cúmul de microninxols i llavors... El poni ha ajuntat molta gent de nínxols diferents que tenen un interès comú que és o passar-s'ho bé o la música o escoltar música passant-s'ho bé i arrel d'això ha sortit tota aquesta comunitat que ara ja són... I molts altres interessos comuns, anar a mirar ocells, no era una cosa que al principi entrés dintre de la dinàmica d'un grup de mecenes, d'un grup de música, però sí. És que és un grup molt maco, perquè hi ha molta gent i molta gent que té ganes de fer coses i llavors pues, fan coses, són catalans i ja està, saps? És que... Bueno... Bueno, ara heu celebrat 10 anys, heu publicat l'últim disc, que és Ocells, i en algunes entrevistes heu qualificat com el primer disc en què hi ha un equilibri entre la cara seriosa i la cara més humorística del poni. Com heu portat aquesta contradicció, aquesta dualitat? Clar, jo ho tinc una mica clar. Per nosaltres, l'única forma de ser realment seriosos és callar la boca. I llavors, quan fem música instrumental, és un moment en el que ens ho podem prendre com per fer-nos... Pues més emocionals, mirar les coses amb una mica més de cura, nota per nota, perquè és realment el que ens surt de dins. Si és per dir paraules,
Bueno, pues l'Espantaocells és bonic perquè és una història bonica, però si no és arrel d'explicar històries o coses així, sempre ens surt una cara una mica més humorística. Llavors jo crec que el primer tema del disc, per exemple, que representa a nivell musical un petit viatge que van fer pel nord de la península, aquí crec que hi ha una cara molt més seriosa perquè amb notes ens costa molt menys. De fet, això és curiós perquè jo me n'he donat ara. Sí. En plan, amb la cançó que hem escoltat al principi, un trosset de cançó de la Gandula, que vam tenir el plaer de conèixer el... Sempre em passa el mateix, dic el Manu Chao. El Joan Garriga. Sempre. Perdó, perdó. El Joan Garriga. Hòstia, ell és, a part de molt bon músic, és un molt bon poeta i escriu coses molt maques. I nosaltres som o extremadament estúpids o extremadament literals. No hi ha un entremig de... Bueno, n'hem d'aprendre d'escriure lletres maques. Bueno, n'heu d'aprendre o no. Potser bueno, també és la gràcia del poni. No, és perquè... que són estratègies que han funcionat algunes vegades, altres no. És com un videojoc. Potser l'estratègia de la pantalla 3 servia molt bé, però la pantalla 4 et serveix de res. No? Llavors, per exemple, la d'escriure, teníem una estratègia que és la primera idea que arriba és la bona perquè per alguna ha arribat abans que les altres. Llavors, això ho vam aplicar com per religió al llis dels experts o amb el Jetpack Jordi. Però clar, de vegades estàs fent una altra cançó i dius, si estiguéssim fent l'Espantaocells i l'haguéssim fet amb la mateixa estratègia d'escriptura que van fer el Jetpack Jordi, vols dir que hagués sortit la cançó que havia sortit? Llavors jo crec que amb el Joan Garriga això ens va quedar claríssim, perquè ell té un mecanisme de trobar paraules i metàfores i jocs bonics que nosaltres com... Buah, nosaltres sabem repetir la paraula, sabem rimar la paraula pingüí amb pingüí 8 vegades. Què et sembla? Et va bé això? No, òbviament. Per conèixer més del seu univers, li hem demanat al Poni Pissador que ens digui alguna de les cançons que més els han marcat. Preparats? Comencem! Història i avançant a pas valent. Sentim La Flama, el tema més conegut de la banda valenciana Obrim Pas i que obria el disc del mateix nom publicat l'any 2004. Vau conèixer aquest tema en una festa major, com ho hem fet gran part de Catalunya, o per quin motiu? Per on el vau conèixer? Que per mi va ser... És un tema que em marca moltíssim, perquè jo tinc un germà gran, no gaires anys més gran, però prou més gran com perquè em comencés a introduir certes influències de la seva generació que a mi potser em quedaven uns anyets encara per conèixer. I per mi Obrim Pas, abans de conèixer-ho a les festes majors, ho vaig conèixer de l'habitació del costat de la meva, perquè ell sí que anava a les festes majors i tal, no? Llavors, sí que per mi un concert d'Obrim Pas va ser la meva primera experiència de, uau, els meus pares m'han deixat sortir, escolta un concert, que guai, Obrim Pas, no? I a part també jo vaig tenir, com ho hem dit abans, el meu grup aquest d'Astèrix i Jamaica, el nom se suposava que era perquè era ska i tal, però amb violins, no? És com si agafessis la idea d'Obrim Pas i canviessis les gralles per violins. Llavors, clar, aquí hi ha tot un caldo de cultiu del que jo formava part i no... És com indivisible. Crec que per l'Adrià una mica, potser no tant, però més o menys la mateixa peixera, no? Jo he dit que el CD va sortir el 2004 i ja m'he quedat... Es m'ha perdut! Sí! Mare de Déu. Són 20 anys. Sí. Per si algú no ho havia notat, que és un càlcul ràpid. Es diu ràpid. Jo també es vaig escoltar molt, de fet. Més en àmbit del cau, era el típic que pues, sortíem, anàvem d'excursió i portàvem un radiocasset i el CD de La Flama hi era. Radiocasset, Uau. Sí. A més, hi havia una cosa molt interessant amb aquesta cançó, perquè, i us n'adonareu si aneu de festes majors i la intenteu cantar, la tornada és molt difícil de cantar perquè et posa molt a prova a nivell de respiració. Té molt pocs punts on respirar i, a més, es repeteix dues vegades i la primera i la segona s'encadenen sense respirar. Vull dir, hi ha una vegada que has d'agafar aire i ho has de fer a molta consciència. Mira, la pròxima vegada que ens trobem a Xavi Sarrià li preguntem si hi ha trampa o no hi ha trampa. Clar, no, jo no sé si hi ha trampa. Quina és la resposta? No, jo no li pregunto. Vull dir, la pròxima, crec que coincidim... Ah, no, hem coincidit el Pirata ara. Això està molt guapo, també t'he de dir. Hem pogut conèixer en Xavi Sarrià després de tants anys de jo a segon d'ESO. Que guai, Obrim Pas. Bueno, no, i hem tocat amb el Jaume, no sé com es diu el cognom, que és el baixista. El Jaume contrabaixista que havia anat amb Obrim Pas. Sí, molt macos els dos, la veritat. Els heu anat com a fans o com a...
No, nosaltres també som músics. Bueno, primer vas així... No tenim clar qui sou. Primer vas així perquè tens una dignitat, però després a la que portes dues cerveses ja de genolls sí, a terra. Sí. Bueno, és que jo els he escoltat molt, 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 molt. El Ramon també, i bueno, ell també. És que, no sí, sé, són... però quan deixes passar una estona de conversa, acabes o descobrint un anime o una sèrie o una pel·li que t'agrada, o amb el cas d'en Xavi Sarrià vam començar a parlar de la influència de la música, de la presència àrab al País Valencià, llavors com això es notava la música tradicional. Aquí teníem turra els dos per dues hores i mitja, llavors. Bé, al final se t'oblides, es desfà una mica la cosa de qui és qui. I us vau fer millors amics. Sí, sí, sí. A mi em sembla interessant per obrir un segon meló que lligava amb una cosa que ja heu comentat abans, que és que la Flama és el tema més conegut d'Obrint Pas, i a ells els hi va quedar prou rodó, no com a vosaltres, que el vostre tema més famós, que és Tot és part de ser un pirata, a vorre gravar. Sí. Part lligant una mica, no?, les decisions artístiques que, no que, serà... que parlàveu abans. Doncs sí. És que tal qual, no teníem ni idea del que fèiem. O sigui... Però bueno, perquè és això d'aquí nosaltres en aquell moment... Bueno, sí que teníem idea del que fèiem, perquè nosaltres volíem fer un xanti. I vam fer un xanti, en plan, el més pur estil, entre cometes. Xanti, com en català. Però clar, el moment en què va sortir, jo recordo inclús tenir una mica de por de dir, hòstia, és que si no li posem instruments, ho farà algú abans que nosaltres i s'oblidaran de nosaltres. En plan, això es va comentar i va ser el motiu principal per qual vam posar instruments i vam regravar el Pirata. Va ser aquest de, hòstia, la gent encara no està acostumada a la música a capella, hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa. És que nosaltres no ens ho esperàvem tampoc. O sigui, quan vam gravar el Llars i Trons, realment jo crec que teníem la convicció de que era una bona aposta. La vam gravar a capella i vam gravar uns cops de peu sobre una tarima que quedava molt guai i estava guapo. I el que passa és que de sobte la gent va començar a cantar aquest tema per sobre del que nosaltres ens esperàvem. Va començar a tenir un sobreèxit que ens va fer recalcular, jo no ho veia venir. Això és molt curiós, i de fet, una pregunta molt divertida de fer, que jo la faig a bastants músics, és que els hi pregunteu quines són les cançons dels seus àlbums que es pensaven que ho petarien, i després que mirin quines són les que ho han petat. Perquè mai s'encerta, mai s'encerta. O sigui, tu fas els plans, fas un CD, tot, que el penses, l'estructura, vale, doncs la primera, una obertura, tal, no sé què, pujo, tal, pim-pam, i mai les cançons que tu et penses que seran la bomba, no, sempre hi ha. La bomba és alguna altra que no saps per què, de cop a la gent li ha agradat més. I no n'heu tret cap clau amb l'experiència? Sí, la clau és aquesta. Sí. Que és que per més que hi pensis, no pensis. La clau és que el Guillem vol que un dia traiem un disc que es diu Greatest Fails, que seria bàsicament aquells temes que vam treure amb tota l'esperança i es van menjar un rosco, i a dia d'avui ens preguntem això, per què ho vam fer? Sí, sí. Però, llavors però veureu quina té més èxit d'aquells Greatest Fails. De cop és del vostre millor disc. Sí, és que podria ser. Sí, sí. Segons a qui li preguntis, sobretot si són mecenes, et diran que és el nostre millor disc. Sinó que la gent, si no té clar què m'estic referint, que busquin cenotafis de marbre florentí, s'escoltin la lletra bé, la busquin allà al Via Sona, se la llegeixin de pe a pa i veuran molt bé a què em refereixo. No sé si calen gaires presentacions, però és Concerning Hobbits, de Howard Shore. Una cançó que descriviu com a fundacional del Pony. En quin sentit? Sisplau. Bueno, en què ho és? Perquè... Vale. Sí, sí, és la cançó, sí, sí. És la cançó que ens va fer a mi i al Ramon crear el grup, en plan, tenir la idea de tio, volem fer música de Hobbits. En aquell moment no teníem ni idea de que la música de Hobbits s'assembla molt a la música celta o irlandesa. I per això està aquí, perquè bàsicament és... Bueno, per mi va ser la cançó preferida durant molt de temps, una cançó que em va donar una lliçó molt important a la meva vida, que és que si t'agrada una cançó no te la posis de despertador. I... Això ho parlàvem fa poc en un altre episodi. Jo és quin gran error. Molt. Ara no tornarà a passar. Ara ja fa temps que no, però durant molt de temps no la podia escoltar. Em despertava molt bé, perquè l'entrada és així com aquest crescendo... Però no. Bé, error comès, lliçó apresa, nunca mais.
Però sí que darrere d'aquesta cançó s'amaga tot l'imaginari Hobbit i l'aniversari del Bilbo, allò que ens explicava el Ramon i tu de la part fundacional de Pony. L'aniversari... Sí, sí. Com? A la primera pel·lícula del Senyor dels Anells, el inici, hi ha una situació que és l'aniversari de Bilbo. Llavors hi ha música, menjar... L'acte més gran de... És la cosa més bucòlica i feliç. Llavors, a mi se'm va explicar que el Pony el que intentava era emular allò. I fos tal com... Buscava com aquell ambient. Sí, i jo crec que ens hi hem acostat força. No anem descalços, però... En quin moment és això de dir volem fer música de Hobbits? Tipo, quina edat teníeu? Pues quan van sortir les pel·lícules. Això que era 2010, por ahí. Vale. Sí, sí. Joves. 2004, joves, obrim joves. Pas. Sí. Ja ho estàs veient, per on van les coses. Sí, sí, crec que eren el 2010, no? Bueno, no me'n recordo, però era per allà, en plan 2000, no ho sé, ho buscaria, però no tinc el mòbil aquí. Jo diria que és una mica abans, eh? Abans? Sí, sí, sí. Jo crec no que és abans. No m'estranyaria que la comunitat de l'Anell fos com molt antiga. Sí. Molt antiga pels nostres estàndards. Jo ara no vull tirar un triple, però a mi em sona bastant a la mateixa època en la que van sortir les de Harry Potter. Sí, anava a dir. Jo estic bastant segur. 2001. 2001, eh? Mare de Déu, som potser molt grans. Abans el Senyor dels Anells que obrim pas, eh? Estem parlant. Sí. 2001, sí. 2001, sí, eh? Aquí la primera. Llavors va sortir una cada any o cada dos anys. Sí, la següent, les dues torres... Sí, no, bueno, doncs pues imagina't, allà. O sigui, érem nens, tal qual. I de fet, és que fa gràcia perquè amb el Pony va haver-hi un altre intent de Pony que va morir, perquè entre el grup de Singer Mornings que us he comentat abans que teníem jo i el Ramon, bueno, jo i el Ramon som amics des de... Bueno, amics. Hem sigut amics. Oh, wow. Des de... ara som germans. Ara ja està. La salvat d'aquesta. I com a germans, pues, hi ha alts i baixos, pues, perquè sí, perquè són molts anys de relació. És família. És família molt propera i la confiança fa fàstic, no? Però des dels 3 anys que estem, que ens coneixem, i clar, vam fer un intentona del Pony Pissador abans de Singer Mornings, que ja heu vist que soc fatal amb les dates, o sigui, no me'n recordo ni quin any. Historiador. Però estàvem a batxillerat i crec que no hi havia ningú, no hi era ni el Guillem. No, érem jo i el Ramon i tota gent random que tocàvem aquesta cançó, tocàvem Concerning Hobbits, tocàvem Sweet Home Alabama. Wow. Molt de l'aniversari del Bilbo, també és una broma que s'ha fet. Però perquè era del rotllo, la primera... Crec que tocàvem també Nothing Else Matters, però perquè això et dona una guitarra i les primeres cançons que toques són pues, tan-tan-taran-taran-tan-taran, pom-pim-pim-pam, no? Això és lo bàsic. Evidentment, vam fer 2 assajos, sonava fatal i vam plegar, llavors va venir Singer Mornings i llavors quan vam conèixer el Guillem vam reviure aquesta idea del Pony Pissador, però... El Pony Pissador, ja et dic, en el cap del Ramon i meu, buah, estava des d'això, poder teníem, és que no sabria dir-te ara, però 10, entre 10 i 15 anys, més el o menys. El mateix nom del Pony? Sí, no, se m'ha explicat que sí. Sí, però... no ho sé. Això és el típic que direm que sí, perquè queda molt bucòlic, però que jo no me'n recordo. És la història oficial que sortiria a una biografia vostra, sí, no? Però és... que potser no era ben bé així. Sí. Ha anat modificant-se amb els anys, aquesta memòria. Però bueno, ens agrada dir-ho així, sí, no? Sí, no? A mi m'agrada. Quan això vulgueu també... ens podeu fer una autobiografia. Què us sembla? Està guai. Una autobiografia... És difícil. Tu em fas a mi una autobiografia i quan l'acabis jo et faig a tu una autocrítica. Està guapo. I ens les paguem en negre. Sí, clar. Això queda a casa. De fet, això és una cosa curiosa perquè el Ramon i el Guillem, que són bastant metaleros, el d'agafar noms de Senyor dels Anells és una cosa molt dels heavies, eh? Vull dir, no sé si es van inspirar amb la infinitat de grups. No, que... jo crec que va sortir d'aquesta escena. Més d'això, eh? Sí, perquè penso que en l'edat en què estàvem pensant això, el Ramon encara no havia descobert el metal. O sigui, estàvem en època Mago de Oz, Celtas Cortos... aquest rotllo. Crec que el Ramon al metal li va venir una mica més endavant, li va venir molt fort, va venir una mica més endavant de l'existència. Sí, perquè va ser aquesta època de que, bueno, potser sí que hi havia metal, perquè hi havia més power metal en plan Blind Guardian o coses així, però no coses molt fosques com els agraden ara. Sí, sí. I això, vau complir el somni de fer música de Hobbit? Però no només us heu quedat aquí. Heu fet seixantis, heu fet... Abans dèieu sardanes. Com ha anat això? Clar, és que jo crec que està guai. L'altre dia també... Bueno, l'altre dia, això l'estic parlant de fa molt de temps, ¿vale? Però vam calcular quant de temps més o menys ens portava a fer un projecte nou
I quants projectes nous de sonoritats del món de coses que encara no havíem fet ens quedaven a la guantera. I vam calcular, crec que teníem per 40 o 45 anys, segurs. Llavors, lo guapo del Pony és com, dintre del que la humanitat ha fet i desfet durant tot aquest temps musicalment, hi han coses particularment guapes. Llavors, mentre n'hi hagi, el Pony té feina. Nosaltres tampoc, hi ha coses que ens les inventem, però són més les xorrades a nivell de tradicions musicals. No ens les inventem, les anem a buscar i després les intentem explicar a la gent com ben bé podem, però amb el que s'ha fet i desfet durant el temps que hi ha humanitat i amb el que sabem, allà hi ha sostrat per Pony durant, crec que dèiem, 40 o 45 anys. Llavors, al final, lo guapo està en anar-ho a buscar i l'experiència d'anar-ho descobrint. Sempre diem que tenim com pujades i baixades de sobte descobrim una escena com el dia que vam descobrir la música escandinava per l'Adrià i per mi va ser com un puà, està guapíssim! Que llavors, després d'això va venir una sequera. Va dir, hosti, quina serà la següent cosa a descobrir fins que aparegui X, no sé quina va venir després de l'escandinava, però pel Ramon podria ser la hawaiana, com per mi podria ser el món de la tarantela i la pizzica. Cadascú ha tingut les seves bogeries dintre de les músiques tradicionals del món i totes elles han tingut cabuda en el Pony i la tindran. Per tant, crec que a mi això és el que em sembla més la gasolina. I've seen a lot of sights and traveled many miles, shook a thousand hands and seen my share of smiles. I've caused some great concern and told one too many lies, and now I see the world through these subtle jaded eyes. So what if I threw a party and all my friends are there, acquaintances, relatives, the girls who never cared? You'll have a whole sorority, hooligans in a big line out the door, stop by Cypress, sit the bar, Chief Wells and Bobby Orr. L'Adrià ens ha portat Going Out of Style de la banda de funk, de folk punk de Boston, Dropkick Murphys. Recordeu quan els vau sentir per primera vegada, aquest grup? I una mica disappointing, la veritat, perquè... però quan els vas sentir per primera vegada en directe... Perquè li va arribar. Bueno, pots explicar les dues. Sí, estarà bé. Bueno, doncs estava explicant en directe, perdó. No, quan ho vaig sentir per primera vegada va ser... De fet, no recordo. No, perquè és el típic que Spotify t'ho recomana a partir de... Nosaltres amb el Ramon, perdó que canvi de tema, però és per anar cap allà, escoltàvem un CD molt, en bucle, així al cau, quan anàvem d'excursió, que es deia Best 25 Irish Songs. I hi havia des de Tunes fins a, jo què sé, Molly Malone i cançons així. Mm-hmm. I hi havia... Hòstia, ara no em sortirà el nom, Bueno, hi havia uns que són com... Dintre del punk celta hi ha com Dropkick Murphys, que és com més punk que celta, després hi ha Flogging Molly, que baixa una mica més, o sigui, el grau de punk el baixa una mica, i després hi ha uns altres, els Young Dubliners. Els Young Dubliners, que encara són una mica menys de punk i són una mica més folk. I arrel d'escoltar els Young Dubliners en aquest CD, passem a l'època Spotify i Ràdio de l'Spotify fa la... Ràdio d'artista, que... Exacte. Però és una mica bastant la tríada, Flogging Molly, sí, Dropkick Murphys, Young Dubliners, és la gran tríada del... Definitivament un concert que l'Adrià dels 20 anys hagués pagat molts diners per anar. Sí. Però això, i ja anava a explicar al directe, perquè vam anar amb el Ramon a Holanda, Amsterdam, a veure'ls, perquè no venen mai aquí, perquè aquí ningú els agrada, i llavors vam anar cap allà i tenen dos cantants, un que té com la veu de carajillero a saco, en plan, que té com super rascat, i l'altre el que canta com bé, que també té molt de carajillero però més aguda. Pues no hi era aquest, i és la veu com característica del grup va fallar, i va ser com, no, tio, m'he volat mitja Europa per venir-vos a veure, i a part tocaven Flogging Molly i Dropkick Murphys, que és un bolazo. I Flogging Molly en directe, a mi també em costen una mica, perquè estan grans ja, pobrets. I llavors, clar, foten uns bolos extremadament explosius d'aquesta música que realment estàs allà i et tornes boig. Però clar, tenen poder, és que no sabria dir-te, 50-60 anys, i es nota. Perquè els CDs sonen espectaculars, igual que el CD que estem escoltant ara, a nivell de producció sona espectacular. El Dropkick no, Dropkick en directe sonen perfecte, però Flogging Molly no. I va ser com un cop de dir, oh, per què? Sortir amb regust amarg d'aquell concert. No, m'ho vaig passar teta, però el record. Clar, va ser com un, buah, eren els meus ídols i el grup que jo idolatrava més, de cop els hi falla el cantant i va ser com, no, per què m'ho feu això? Clar. Jo crec que el fenomen en si està guapíssim, en plan, no sé quin dels grups va ser el primer i a qui se li ha d'atribuir més el mèrit, però el rotllo de... El videoclip de Drunken Lullabies, que és sense les gaites, els violins, però també estàs sentint una guitarra i una bateria i un tio que va amb l'skate a Irlanda, llavors
estàs veient allà mascles, bon, Irlanda fals, segurament és Boston, és però Boston. Tu fan entendre com que estàs a la Irlanda dels pubs i etcètera, no? Llavors, aquí hi ha una cosa d'agafar el folklore molt dels iaios i treure'l d'allà i posar-lo en un context de bateries i guitarres elèctriques. Llavors, per mi això ja té un mèrit que flipes i probablement gràcies a aquests grups, a aquesta tríada segurament, n'hi ha de tants altres, no sé, per anar com a el que tenim a prop, doncs tenim Every Night, tenim Ludwig, tenim una sèrie de representants del punk celta que són una mica l'herència d'això. I això està guapíssim. Sí. Jo també et volia preguntar, vas arribar a anar a un altre concert de Dropkick Murphys o t'has quedat amb aquest record? No, vam anar a un altre. Ah, així que vam... Aquí va estar millor. Aquí vam vingut dos vegades, ara ja estava pensant. Vam anar a una a Amsterdam i una aquí a Arras, que de fet va ser quan el Ramon em va regalar aquesta samarreta, i allà sí que va ser un concert... Aquell memorable. Sí, va ser recentment han vingut uns quants cops al Rockfest, van anar també a un altre festival, no recordo quin. Però ah, sí? No estic gens controlats, llavors. En els últims 3 anys, post-pandèmia, han vingut 2 o 3 cops, crec. Olors. A veure si al final no ets tan fan com estàs fent veure. No, és que ara he madurat jo, eh? Vull dir, ja, en plan... Ara estava escoltant aquesta cançó i crec que quan me la veu demanar, la vaig tornar a escoltar, però feia... Des de que faig Batch Cooking, que ja no escolto Dropkick Murphys, sí, una, sí, Murphy, és una fort, mica... Perquè m'han canviat els gustos musicals. O sigui, m'agrada, m'agrada molt aquesta cançó i aquest grup, però ara em posa una guitarra elèctrica i una bateria i em costa d'escoltar. No és música que jo a casa meva escolti ara pujar sovint. Al cotxe amb l'Adrià és escoltar molta música portuguesa, sí, molta música escandinava i la proporció sempre habitual de música irlandesa, que és un... Sí, un sí, és música tradicional amb instruments tradicionals i música a capella de qualsevol tipus. És el meu pa de cada dia. Doneu-nos, senyor. Això és Gypsy Stepper, de The Spy from the Cairo. Un tema que ens porta el Miquel. Per què l'has escollit, aquest? És que aquest tema, quan el vaig escoltar, em va destapar, a part de que m'agrada molt, òbviament, em va obrir una sèrie de portes que jo no m'havia plantejat. Perquè a mi el meu instrument sempre ha sigut... Vaig començar amb la viola, vaig passar al violí, al final ja els englobo els dos més o menys entre el mateix, però aquella havia sigut com la meva moguda i durant tota la meva experiència la forma de viure'l era el treus de la funda, et poses davant d'un públic que està assegut, escoltant lo més acústicament possible el que tu toques i aplaudeix després i està en silenci mentre toques. Llavors, el fet de que la música que jo toqués per començar deixés de ser clàssica i comencés a passar a ser altres tipus de sonoritats tradicionals d'aquí o d'allà, i que el context en el que aquestes coses sonessin comencés a ser cada cop més de la mà de les maneres de disfrutar que tenim les generacions d'avui dia, i ja estic dient les generacions, em refereixo a que ja fa molt de temps que la música s'escolta amb altaveus. Llavors, abans la música i els instruments que se seleccionaven pel volum que sonaven, on l'havies de fer sonar en acústica, etc. Això ja fa molt de temps que no és així, no? I de la mateixa manera que amb el punk celta hi havia una forma d'agafar tot aquell component de la música celta i portar-lo a una altra forma de fer, jo vaig passar moltes hores escoltant reggae, dub i música de sound system, després una mica més de dubstep, drum and bass i tota la part més de la música del bass de UK. Llavors, per mi estava molt clar que aquest instrument, a partir d'haver escoltat aquesta cançó que escoltàvem, tenia un paper i una possible presència allà. Si era molt normal que algú sortís com a solista d'una trompeta, un trombó, un saxo, a fer-se un solo enmig d'una sessió de sound system en el que t'han posat un tema i després a la cara B saps que tindràs la versió buida per regalar-te tot el que vulguis, allà se'm va acudir que potser la figura de Dubstring, que és el meu àlies que em vaig posar en el seu moment per començar a tenir bolos en l'essència, en l'escena Sound System, doncs tot això va néixer arrel d'aquesta cançó i ha sigut un viatge molt interessant. El tinc una mica abandonat perquè el Pony Pissador em treu molt d'esforç, molta exigència, però, hosti, et diria que no ho trobo tant a faltar perquè m'ha donat molt bones experiències, m'ha donat molt bons records i, a part, molt bones amistats que sé que en el moment en què tingui un cap de setmana lliure i hi hagi alguna moguda, m'escapo cap allà i faig les meves coses. Llavors, crec que, en certa manera, tot això també porta una cosa dintre de... No sé si amb el Pony ho portem tant, però ara amb la meva parella estem en un projecte que es diu Basmati Crew, que ens dediquem
ja no tant a tocar el violí, sinó més a seleccionar sonoritats de la música tradicional que a cada indret del món l'hagin convertit en algú a fer sonar per altaveus forts a hores altes de la matinada i per ballar. En aquest cas, per exemple, el productor és un noi que viu a Estats Units, però que ell és egipci. Llavors, tot el seu substrat musical és a la vegada de la música dels Estats Units i de tota la seva tradició de la seva família a Egipte, no? Llavors, aquest tipus de creuaments avui dia s'estan donant constantment per tot arreu i crec que parar-li atenció, almenys a mi, em fa molt feliç. Jo també m'estic imaginant una mica com tu tocant música clàssica amb el violí i de cop dient... Ah, espera't, que potser m'hi puc dedicar i com divertir-me i fer divertir la gent, no? És com quan comences un videojoc o comences una sèrie que durant els primers 3 capítols et fan entendre que la sèrie o el videojoc va d'això i de sobte al capítol 4 tens un moment de dir, vale, un moment, això era molt més gran del que jo m'imaginava. Doncs sí, per mi va anar una mica per aquí i aquesta cançó podria ser una banda sonora dels crèdits d'aquell capítol, podrien ser aquesta cançó. Encara que com a Dubstring ja no segueixis fent molts bolos així, vull dir, encara estàs molt, molt dins, no, de la cultura Sound System com a espectador oient. Sí, sí, tant. I de fet els meus amics quan venen a buscar-me a les festes... Avui no has portat el violí? Últimament la meva resposta és no, avui no estic de servei, perquè per sort aquest cap de setmana no hi ha bolo del pont i si alguna cosa vull fer avui és venir a fer la meva teràpia de Sound System i que em facin la música a mi. I no et sap com creu? Estar allà i no poder estar tocant? O no tens aquesta sensació? Sí que l'he tingut sovint, però em compensa molt pensar que, hosti, potser si hagués de renunciar al poni per tenir allò, no sabria jo si em compensaria, i a part la feina que ja he fet dintre del món del Sound System tampoc es desfà. Diguem-ne que el fet ja està fet, anar amb bici no s'oblida mai, i en qualsevol moment que tingui l'ocasió i el temps i l'esforç per dedicar-li, doncs allà està esperant-me. De fet, és millor encara, perquè abans era una moda, les coses anaven molt amunt i avall, no te'n podies fiar. Ara la cosa que ha baixat és una mica més una escena més de culte, saps que la gent que li agrada, i la gent que s'hi compromet. Per tant, és molt més segur o més còmode. De fet, també, ara anava a dir que dins del Pony hi ha una col·laboració que ajunta els dos mons, que és Whip Jamboree. Correcte. Del disc It's Never Too Late for Sea Shanties, que és com quasi una col·laboració autorreferencial, no? És Miquel al quadrat. Així ho vam entendre. I de tu, fet... tu de qui feies? De quin dels dos Miquels? Clar, jo havia de fer dels dos, però realment allà crec que la cara visible és més en condició potser de Dubstring, perquè faig els meus rabadaps i les línies de violí que toco no deixen d'intentar emular línies de vents d'una cançó de reggae, no? Llavors crec que sí que a l'hora de composar i de fer el tema estava com a Pony, però després el que veus al videoclip estic una mica més potser en condició de Dubstring, acompanyat, com no, del nostre amic en Chalard, que com ha dit l'Adrià, tots els tècnics que han treballat amb nosaltres tenen nom de Mac, i en aquest cas en Chalard és en Gerandalf. Això ho heu de saber. Chalard 58, per la majoria de gent, Gerandalf a Camp Pony. I us heu plantejat alguna vegada tornar a fer alguna col·laboració d'aquestes? És que en van fer moltes molt seguides. En plan, això... arribar al límit. Després va venir el senyor Oca, o amb els Làgrimes, no sé si va ser abans o després, i després el Jetpack Jordi, va ser com... En portem 4 de seguides de fer com... O rap, o reggae, i llavors segurament ho farem, però ens haurem d'esperar. Jo crec que encara podem deixar córrer una mica més d'aire. Home, jo crec que tard o d'hora l'electrònica acabarà entrant al Wow. Pony. En plan, sí, però perquè a nosaltres ens agrada jugar. I... Exclusiva? No crec que us espereu ben bé com. Però clar, exacte. Ah, d'acord. Si haurem d'estar allà atents a veure què passa. Sí, bueno, sí. És que jo, per exemple, hi ha molts grups referents per mi que juguen, no amb l'electrònica com segurament la gent la coneix, però sí que amb molts efectes, moltes coses, però no deixen de tocar música escocesa, saps? En plan, vull dir que és una gaita amb efectes de ver saber què, saps? No... Potser és posar-li un looper i 1000 efectes, sí, dins i no posar-li una base de... Exacte. De dents. Exacte. De referents. Crec que hi ha una cosa del, sí, dissimular. Hi ha molts recursos aquests que diu l'Adrià que se'ls porta utilitzant 20 i 30 anys, però abans s'utilitzaven com per fer les coses sutiletes, no? Però perquè sembli que una gaita està a una balla escocesa, et posaran 3 litres de reverb i aquella reverb és totalment artificial. Llavors, crec que l'única cosa que ha canviat avui dia és que s'han abraçat certs artificis i ja no es dissimula, ja no s'intenta fer veure que s'ha posat autotune, el que sigui, no, hi és, i potser aquest Charles que estàs sentint és totalment fals i artificial, però l'he triat perquè m'agrada, no? Llavors crec que el deixar de dissimular les coses ens ha portat on som i està bastant guap. Bueno, la producció passa a ser una component artística, mm-hmm, i això és molt important perquè això fins ara
la gent, això que dius, potser portava, era una mica un tema més tabú, no? De, hòstia, pues, per cantar, qui ho diria? Has de saber cantar. No cal. Vull dir, ara ja no cal saber cantar o amb prou feines. Només que sàpigues que tinguis un ordinador relativament potent, ja pots fer música, música bé. Per tant, i que m'has dit que grups sí, de referència... crec que ja els he dit abans, Talisk, Imar, per exemple, Meklir, són grups que... per exemple, Meklir tenen un tema que no me'n recordaré del nom, però que és com música irlandesa mix amb música discotequera dels 90. Sí. Wow. I està guapíssim. O sigui, és com un mix que ni t'esperaries, però... El que no sabies que necessitaves... Funciona, exacte. I de cop, en safata. Una meravella. Sí, sí. I després, aquí a la península també tenim més a prop, tenim a Bayuca des de Galícia, tenim el Rodrigo Cuevas des d'Astúries, aquí molt a prop tenim a l'Estartar Helena, tenim a Marala, que estan fent moltes mogudes. Sí, és una cosa que està molt viva, tant des del punt de vista del grup de música amb els instruments, que fa una sèrie de decisions, o el Luis Peixoto, que ell mateix és el cavaquinho i instruments així, o des de la part de ser DJ i ser productor, com podria ser Bayuca. O... Sí. Jo crec que està present a tot arreu i que el folk estigui als museus i a la vitrina està molt bé, però que estigui als altaveus de nit, doncs també crec que és molt necessari. Bueno, és que és una eina, i ha arribat, i llavors s'utilitzarà. Una noia jo voldria i una altra me'n volen dar. La que em donen no m'agrada, la que vull no em volen dar. I en aquesta santa casa tot el bé del món hi és. La mestressa n'és bonica, la minyona encara més. Aigua de la mar va vi. L'últim tema ens l'ha portat l'Adrià i és Fulla d'Olivera del duo Ballaveu, un grup que ens heu dit que vau conèixer en un bolo. Com anava una mica aquesta història? Doncs vam fer un bolo i ells també al mateix lloc. És que no recordo on era el teatre... Però dona més detalls, la humitat, la temperatura... Clar, això és el que volem saber. Era un dia. I els has dit que les dates no són el teu fort, per tant, no preguntarem això. Ni dates ni noms, jo tinc una memòria de peix. Pues això, vam coincidir en un bolo i em van agradar molt. Em van agradar molt perquè, hòstia, amb re sona molt bé. I ja està. I és com recuperar una mica la simplicitat de les coses, que amb una guitarra i dos veus pot ser una cosa molt, molt bonica. I això és el que em va transmetre aquesta cançó i per això, de fet, a mi em passa que m'obsessiono amb certs temes o certes cançons i llavors l'escolto o me'l poso de despertador i llavors no el puc tornar a sentir durant vés a saber quant temps. Pues amb aquesta cançó em va passar que la vaig estar escoltant en plan a diari 5 cops com a mínim i després vaig haver d'estar com depurant el meu cervell i les meves orelles d'aquesta cançó un bon temps. Però m'agrada perquè és que és una cançó molt, això, molt senzilla, que té molt poca cosa, però és que és preciosa. I no sé, no hi ha més història que aquesta. És la cançó que em va fer veure a mi també que les veus són... que cantar és molt guai. Que cantar i afinar és una cosa que Can Pony ho fem bastant i que ens agrada molt. És que dona gustito. No cal tampoc posar-se molt transcendental. És agradable de fer. Sí, sí. I d'escoltar també. Totalment. I és una de les cançons que em va fer veure que això, que la música a capella i que cantar a veus és una cosa molt, molt bonica i molt divertida. Que m'ho he passat molt bé cantant amb aquests, bueno, cantant en general. I era una cosa que, és curiós, però que no sabia. I que vaig haver de descobrir amb el Pony, que realment cantar i que cantar amb harmonia m'agradava i m'agradava tant com m'agrada. I també vaig haver de descobrir que ho sabia fer. Perquè no en tenia ni idea i amb els anys... Però sabies que sabies cantar, o ni això? Bueno, jo cantava el cau com tothom, no? En plan, amb la guitarra i ding-ding-dong, ding-ding-dong. Però bueno, ara faig el mateix amb la mandolina, Vull dir que no. Ding-ding-dong i vinga. Bueno, és que el que ha passat amb nosaltres és que, clar, ja portem uns quants anys i ens coneixem molt i llavors ja, a poc ja sabem anar omplint els forats de l'altra gent i a poc hem anat millorant. També s'ha de reconèixer que tant ell com el Guillem tenen una orella, ell ha assenyalat el Miquel. Ahir hi ha una càmera. Sí. pues això, tenen molta oïda per les veus
i saben, ja es coneixen els nostres registres a la perfecció, ja saben dir, vale, pues a l'Adrià li costa fer salts de segona, pues les línies de veus que em composen pues no tenen aquesta segona, o si la tenen ja em diuen en plan subratllat, fixa't aquí quan facis aquesta d'esto, respira aquí perquè aquí ve una tal, no sé què. I hem desenvolupat una manera de treballar que ens simplifica molt les coses i que ens permet cantar veus i que sonem bé, i és molt bonic sonar bé a veus, en plan... És de les millors coses que... I que ho hem pogut compartir amb altra gent, que això és el més guai. O sigui, i per això aquesta cançó em fa recordar això també, perquè és coses que gent que hem conegut compartint escenari o grups que hem descobert sent el Pony i sense anar més lluny, una de les experiències més màgiques que crec que hem tingut és aquella sessió estranya de Xantis que vam fer a Pinged amb els Longues i els Kimbers i altres grups que apreciem molt de Xantis, a un lloc on no tocava estar fent una sessió de Xantis, que va venir la gent del festival a dir-nos, podeu deixar de fer això aquí? I nosaltres, no, perquè és massa màgic, però són situacions en les que hem disfrutat del cantar, no com estar fent un assaig o un concert, sinó com a l'activitat d'oci. Sí. I això està guapíssim. I això és una pena perquè ara ja no es fa. Això és una cosa que, no sé qui ho parlava l'altre dia, de que com que ara hi ha els altaveus aquests Bluetooth, la gent no canta. I jo recordo que tota la meva vida, o sigui, nosaltres, si volíem posar, perquè abans he dit, portàvem un radiocasset al cau, sí, però portàvem un radiocasset que portava com 10 piles que passaven mig quilo cada una, que duraven 10 minuts i que si estava més de 30 segons al sol ja no funcionava durant una setmana. I hòstia, jo també recordo molt cantar i tocar amb les guitarres i que quedaves amb els col·legues i que t'agafaves la guitarra i et passaves la tarda cantant. I això jo penso que s'ha perdut una mica... Bueno, sí. I que és important recuperar-ho perquè realment és molt... O sigui, el que em transmet a dintre semblaran típics i tòpics, però és molt guai. En plan, si jo animo tothom a que si no sabeu cantar no passa res, apunteu-vos a corals que s'aprèn molt ràpid i veureu que ho disfrutareu moltíssim. I que quan és com en mode de sessió i no és un concert per ningú, sinó que estàs en cercle i fent-ho per tu mateix i el teu grup d'amics, hi ha certes decisions de l'harmonia que són una mica improvisatives, les decideixes en aquell moment, la cosa es va donant i llavors no és com posar play a una cançó que sempre sonarà igual, sinó que has de posar-li algú per part teva de dir, aviam això com ho faig perquè sigui com més m'agrada a mi, i segons quina veu hagis triat, si estàs fent el baix, si estàs per dalt, si estàs fent un paral·lel amb la principal, pots decidir moltes coses. I el guapo de quan estàvem amb els Kimbers i els Longest és que estan fent com una espècie de repertori compartit, amb una harmonia compartida, però uns arranjaments diferents. I llavors era com sentir les cançons que havia sentit a 5 veus tota la meva vida, sentir-les a 13 veus diferents. Llavors era al·lucinant. Però clar, és com un videojoc al que s'hi ha de saber jugar una mica, no? Els controls no són especialment fàcils. Sí. És com un DLC que t'autoprogrames tu mateix. Pot ser, sí, sí. I gratis, perquè sí, cantar gratis, és gratis. Això sí. I el fet de professionalitzar-ho, el fet de cantar, ho fa... més agradable, menys, quan ho vols fer alhora, o sigui, quan ho vols fer com a oci? Així ràpid, la meva opinió és que els moments màgics espontanis són menys, però fa que la teva feina sigui més agradable, perquè la teva feina és cantar. I llavors, quan estàs treballant, dius... Però ho gaudeixes igual. No és com quan és espontani, però penses, hosti, és la meva feina, estic disfrutant la meva feina, què és això, què està passant? Sí, llavors, jo crec que una mica el que ens passa, ara parlaré jo en nom de tots, i si m'equivoco, com que no hi són... però el que ens passa és que ens costa molt fer la música en directe amplificats. O sigui, no és que ens costi molt, és que ens agrada molt tocar en acústic. Molt. I és... Moltes vegades ho diem, que assagem i quan assagem el 5, o sigui, el 5 vol dir els 5 ponis, normalment en els concerts grans portem bateria i contrabaix, llavors quan hi ha bateria i contrabaix sí que ens endollem i sonem amb els in-ears, és a dir, amb cascos i tal, però quan assagem el 5, clar, toquem en acústic perquè tots els nostres instruments són en acústic i les nostres veus pues, també són en acústic i és molt maco, en plan, ens agrada com tocar... Però sí, en acústic, això és una cosa que no passa, on el professionalitzar la música cada vegada, almenys en la nostra història, ens hem anat trobant en què hi ha menys llocs on podem tocar en acústic. I això és una cosa que ens agradava moltíssim. Clar, als principis vas a tocar... hem tocat en un pàrquing i això va ser l'hòstia, en plan que era Manresa o Terrassa, no? Va ser que vam tocar en un pàrquing en acústic i això va ser espectacular. Hem fet concerts a bars
enanos, però clar, no estàs endollat i llavors és un propi repte per tu. En el moment en què estàs endollat, pues ja canvia molt. També recordaré molt el dia que vam estrenar els in-ears. Els in-ears, per qui no ho sàpiga, són una cosa que porten els músics a dalt dels escenaris, que són uns pinganillos que te'ls poses aquí i llavors dalt de l'escenari, si no portes aquests pinganillos, no se sent res. T'entra tot pels in-ears. I clar, la sensació de aprendre a tocar així és raro, perquè en el fons és com si t'estiguessis sentint, no sé, amb els cascos del mòbil, i no és el que està passant. Però això, jo crec que si hagués de dir, en plan, sí que ens agrada, el que passa és que valorem molt més poder tocar en acústic que no endollats. I amb la professionalització cada vegada es toca més endollat i menys en acústic. Sí, sí. Hem preparat un bol amb tot de boles, amb un número de l'1 al 90, i ara us demanem que en tragueu dues i cadascuna d'elles correspon a un artista. Una per cap. T'ha agafat una. Olo. A veure quin número és. Jo he tret el 99. Bueno, o 66. Diria clar, que 66 de l'1 al 90. 66, ah, vale, 90. Vale. Fos 66. Jo el 63. Mira que prop hem estat. Mira, el de les tres persones. Maria del Mar. Que deies abans. És veritat, al final, la veritat. Tenim a Maria del Mar Bonet, La Fúmiga. La Fúmiga, la conec, La Fúmiga. Hem compartit camerina. Què, donarem... què, a què s'ha de jugar? Ara us donarem 5 situacions i per cada una d'elles haureu d'escollir quin dels dos artistes preferiríeu. Vinga. Esteu preparats? Vinga. Som-hi. Amb qui aniríeu a identificar ocells? Maria del Mar Bonet. Crec que n'haurà vist més a la seva vida. En sabrà més d'ocells. Ara potser tiro un triple, però... Però si no, per... els altres són 9 o 10. Clar, clar, tu dius per experiència. Clar, potser per quantitat de gent... A veure, matisos. L'objectiu és mirar ocells o l'objectiu és passar-s'ho bé? Jo he dit sí. Identificar bueno. Ocells. Pren-t'ho com vulguis. A veure. El que tu vagis a fer quan... Clar, quan aneu a mirar ocells, què feu? Passar-vos-ho bé o mirar ocells? Clar. Bueno, fem les dues, però... És, pregunta, és una competi. En plan, hem d'anar allà a dir, vale, hem vist aquests Pokémons, no? O és... chill, surts a passejar i vas, ah, mira, he vist un falciot, oh, mira, he vist un... Canvia la resposta? Pots dir una resposta per cadascuna de les situacions? Puc dir la resposta de cadascuna de les situacions. I és que crec que al final, mira, si el que hem de ser és ecologistes, aniria amb la Maria del Mar Bonet perquè seria una més una, gent no? I llavors l'impacte mediambiental seria menor. Ens quedem amb Maria del Mar Bonet. Moltes gràcies. Amb qui faríeu una col·labo? Home, jo amb la Maria del Mar Bonet. Sí, però... No descartaria agafar els pitos de La Fúmiga i endur-me'ls per fer. Això també. Amb La Fúmiga sencera, com hi ha una sèrie de rols dintre del grup, de l'estil que fan ells, que nosaltres no hi hauria manera de com lligar-ho, seria com impossible, tal. Però sí que jo vull, estic d'acord amb ell, Maria del Mar Bonet, però la secció Vents de La Fúmiga, la això Vents. Sí que sabria molt bé que ja se m'acuden unes quantes col·locar-los. Coses. Sí. Home, si fer-li veus a la Maria estaria molt bé. Sí, sí, també. Qui creieu que és més fan del Senyor dels Anells? Jo diria que La Fúmiga, per proximitat... Sí. M'hagués agradat molt que haguéssiu dit la Maria del Mar Bonet. Maria del Mar Bonet veient el Senyor dels Anells, eh? Jo, per proporció, diria, crec que hi ha més probabilitat de que puguin ser La Fúmiga, però sí que és veritat que la Maria del Mar Bonet, si ho coneix, potser ho coneix d'abans de les pel·lis, en plan d'haver-se llegit llibres. Els llibres original. Llavors... Podríem dir així, que si la Maria del Mar Bonet, si la Maria del Mar Bonet és fan del Senyor dels Anells, és molt roots, en plan, segurament. Sí, és la típica que s'haurà llegit el Silmarillion sencer. Vull dir... De fet, ho volem saber, Maria del Mar Bonet, si ens estàs escoltant. Fes-nos-ho saber, sisplau. Qui creieu que podria ser portada abans de la revista Enderroc portant caretes d'ocells? O d'animals, com era el vostre cas. Mm-hmm. És que qualsevol dels dos, però també t'he de dir... De fet, són els de La Fúmiga, els que ja no us ho vam dir. Sí, però... En realitat, no som vosaltres. No, sospitàvem. Però clar, què seria més noticiable? Potser que la Maria del Mar Bonet es posi una màscara d'ocell, crec que seria més noticiable que La Fúmiga. Es pot dir, La Fúmiga al final són joves, són desenfadats, no? Ja no ve d'aquí. Com vosaltres, vols dir? Sí, sí, som ben bé el mateix grup. I amb qui sortiríeu de festa? Jo crec que amb la Maria, perquè amb els de Fúmiga ja ho hem fet. Sí. Ja l'heu d'experimentar. No, bueno, sí, però s'ha de... No, ja hem provat un plat, anem a provar l'altre. I m'imagino molt bé quina manera de festa seria anar amb la Fúmiga, que és pues, la d'unes festes majors normals, un concert que hem compartit, tal... M'agradaria molt saber què és anar de festa amb Maria del Mar Bonet, quina és la moguda, què és el que es fa. No? Em produeix massa curiositat perquè no ho sé, llavors. Thank you.
I fins aquí l'univers en derroc del Poni Pissador. D'aquí 15 dies, un nou capítol. Busca'ns, escolta'ns i subscriu-te per no perdre't en cap. Moltes gràcies, Adrià, Miquel, per haver vingut. A vosaltres. Per convidar-nos. Després de trons i traus i tresguers...